Has vist que concentrat està un infant de 4 o 5 anys quan juga? Està completament enfocat en el joc i sembla aïllat de tot el que l'envolta, com si estigués dintre d'una bombolla temporal. Està en el joc i en lloc més. Si l'observem amb deteniment, podem veure que no està fent una activitat qualsevol, sinó que a través del joc està creixent. El joc és una activitat universal. Tots els infants d'arreu del món juguen. No importa on visquin ni la situació en què estiguin. El joc és una conducta innata en els infants i hauria de ser la seva prioritat en el seu dia a dia. Jugant, experimenten amb els objectes, descobreixen les capacitats del seu propi cos, practiquen habilitats socials, descobreixen com funciona el món i moltes altres coses. En un món tan accelerat com l'actual, Sovint els adults imposem els nostres ritmes impossibles als infants. Els nens i les nenes han de fer a vegades jornades llargues, amb horaris molt atapeïts, l'escola, extraescolars, deures... És important que els adults ens relaxem i, especialment en les primeres edats, donem prioritat al joc. Des de la visió adulta, sembla que el temps s'hagi d'omplir sempre amb activitats productives i que jugar, sense cap finalitat ni objectiu clar, sigui una pèrdua de temps. Aquesta és una idea completament equivocada i us donaré set motius de per què els pares i les mares, però també els professionals del món de l'educació i del lleure, s'han d'assegurar que els infants tinguin temps i llocs per jugar lliurement. En primer lloc, és una font de felicitat i gaudi. Com diu el pedagog i dibuixant Francesco Tonucci, el joc lliure és plaer i no suporta vigilància ni acompanyament. Cal que hi hagi estones que l'infant jugui sense supervisió ni intervenció dels adults. Jugar pel plaer de jugar. En segon lloc, ajuda a anar entenint el món dels adults. El mateix Tonuts explica que per un nen, jugar és la possibilitat de retallar un trosset de món i manipular-lo al seu aire. Jugant sovint imita els adults, fent de mestre, de bomber o jugant a comprar i vendre, per exemple. Reprodueix situacions viscudes, les porta al seu terreny infantil i les elabora per anar-les comprenent. En tercer lloc, estimula el desenvolupament cognitiu, es diu que una bona joguina és aquella que sense ser res en concret, ho pot ser tot. I segurament ens ve el cap la clàssica imatge d'un infant que rep un regal i en comptes de jugar amb la joguina que hi ha dins, ho fa amb la capsa. Jugant desenvolupem moltes capacitats cognitives duna manera natural: la creativitat, la imaginació, la curiositat, la psicomotricitat o el simbolisme. En la ment d'un infant, els objectes es poden transformar en d'altres i per això les millors joguines són aquelles que promouen el joc obert. Sovint no calen joguines comprades en una botiga, sinó que els infants, especialment els més petits, gaudeixen amb els objectes que troben i juguen amb cassoles, capses de cartró, pinces d'estendre... En quart lloc, és una gran font d'aprenentatges. Al psicòleg infantil Jean Piaget se li atribueix la frase de que l'infant no juga per aprendre, però aprèn perquè juga. Ens ve a dir que l'infant viu jugant i, mitjançant aquesta activitat lúdica, va experimentant, explorant amb l'entorn, interaccionant amb els objectes i adquirint coneixements. En cinquè lloc, promou l'expressió i canalització dels efectes i les emocions. En l'espai del joc lliure, tot és possible i tot està permès. L'infant és qui dirigeix el joc i, per tant, pot fer-lo anar cap on ell vulgui. Jugar l'ajuda a gestionar les emocions. Per exemple, recordo un infant a qui el mestre havia renyat a l'escola i que en arribar a casa va reproduir la situació viscuda, però ara fent ell de mestre i renyant els seus ninos. També és, per tant, una manera de descarregar tensions i malestars. Els professionals de la psicologia i de l'educació Podem aprendre molt del que li passa a un infant observant el seu joc espontani. En sisè lloc, contribueix a desenvolupar les habilitats socials. Quan els infants juguen amb altres infants sense la supervisió adulta, s'han de posar d'acord, han de respectar-se perquè el joc flueixi, s'han de posar en el lloc de l'altre, dialogar... El joc lliure i en grup afavoreix clarament l'adquisició d'habilitats comunicatives i socials. I en darrer lloc podem dir que afavoreix l'autonomia, ja que contribueix a saber gestionar els espais de llibertat. Jugant, l'infant organitza el seu temps, els seus pensaments, les seves accions. De forma inconscient es veu capaç, percep que pot fer les coses per ell mateix, pel seu compte, que té capacitats i recursos personals. Tots aquests aspectes afavoreixen no només la seva autonomia, sinó també, i de manera evident i clara, la seva autoestima. La tasca dels educadors i educadores, dels pares i les mares, quan un infant està jugant tranquil i feliç, és justament la de no interferir. No diguem res, observem en silenci i descobrirem la màgia del joc. Respectem aquesta bombolla lúdica en què està l'infant quan juga i evitem trencar-la. Els adults posem massa ulls i massa paraules a sobre dels infants. Limitem i dirigim el seu joc en excés. Si som conscients dels beneficis del joc lliure, en serà molt més fàcil respectar-lo i posar les condicions per promoure'l. Els nostres nens i nenes ens ho agrairan i tota la societat hi sortirà guanyant.